lectores. Vos confesse que m'agrada més escriure i llegir que no pronunciar discursos. Per tant, ho faré curtet. Primerament vull donar les gràcies a Alzira i a l'editorial Bromera per haver-me atorgat el Premi Vicent Silvestre. Aquest guardó em facilitarà continuar la carrera d'escriptora. A més, vull remarcar la importància de la literatura infantil. Després d'haver guanyat 3 premis, molta gent em pregunta quan em passaré a escriure novel·la per adults, com si escriure per als més joves fora únicament un primer pas, un entrenament en la carrera dels escriptors. Però jo estic molt satisfeta del que faig. Nosaltres, els escriptors de literatura infantil, tenim una gran responsabilitat i és iniciar i formar els lectors que algun dia seran adults. Si aconseguim que els xiquets els interessi la lectura, els ajudarem a créixer i seran millors persones, persones més responsables, més solidàries, més justes, més curioses, i la societat necessita moltes persones d'esta classe. I res més, donar les gràcies a tots per haver-me acompanyat i també a les persones que m'han ajudat i recolzat a la llarga d'estos anys. Gràcies.